2, 1. Sí, mira. Followers, muchas gracias por estar ahí siempre con nosotros. Bueno, on estem, Gerard? Estem en Fuerteventura, hem vingut així a passar uns dies perquè està el nostre amic Pep, la nostra amiga Núria també. I també estan Pedro i Patri. O Patri i Pedro, com vulgueu dir-li. O Núria i Pep. Està riza en el rizo, I no hem vingut a soles, hem vingut acompanyats. Hem vingut acompanyats del gran Manel Hernando. Ei! Ui! Presenta. Hola, soy Manel, soy soltero, l'únic soltero d'este viatge. Passar-ho bé és suficient. Ei, seria ahí, Què podria dir? Mos pareixem un poc, no? O què? Som fills de De nostres pares. seres divinos del cielo, Ángel y Àngels. Són germans. Vaya puta mierda Bueno, eso, que hem vingut a Fuerteventura per a passar uns dies de tranquil·litat. A viure la vida de surfers. No volia dir-lo, però sí. Bé. Sí, el surf és la meva vida i jo, pues... Bueno, després és el meu dia. veureu vídeos de Gerard fent surf i flipareu. Hem gravat alguns per a fer després passar, que és ell. Però això no ho compte. Bueno, pues no ho dic. Demà anirem a fer surf en un monitor que es diu Antonio. Perquè la clave en fonda. What the fuck? Què és? Això no són moniatos. Això no és moniato, tío. I? No, les patates ja estan. Tu eres una pataca. Don't worry for me, I'm alright. Lord knows I'm having M'abuela ha sigut Pepa. Pepa. Sí, m'abuela Pepa. I res, pues me va ensenyar esta receta. Tire molt per això que és la cuina i totes aquestes coses. La sal, l'oli, me va tot. Que bo, no? Qué bona pinta, hòstia. A què sap? Soc un gran culinari. La volta. Make me happy, mine's cute and funny. Ay, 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 ay. And let me fly, it's no time to cry. Ay, ay, ay. Vamos a presentar a los nuevos integrantes del videoblog. Hola, Pedro. ¿Cómo estás viviendo? Cuéntanos Ya una... está sudando ya. Estoy muy emocionado. Estamos emocionados de poder surfear. Y Patri, cuéntanos una cosa sobre ti. Es de Oisho. Tendrás que salir en el videoblog, Antonio? ¿Quieres que te hago en el videoblog? ¿Qué expectativas tienes del surf de hoy? Una cosa jodida, Buena vibra. Vamos. Una novia de onda. I always thought that I knew where I came from, and I always thought that I knew how, but I was wrong. He sentit que eren com delfins. Jo he sentit molta aigua en els meus pulmons. No repetirem perquè no repetirem. Sí, que seguim en l'aventura. Però molts més. Volem. Me encantaría que quieres el micro y cantar así. ¿El micrófono? Me encantaría, Eso para el videoblog puede quedar muy bien, Para el videoblog puede ser mágico.
Bon dia, Manel. Que bon dia. A quina hora és? Mira, les 5:15. 5:30. 6. On anem? Volem a veure l'amanecer perquè Palma, una xiqueta aquella que fica contenta. I si no plore. I estarà tot nublat i no veurem res. Però tot esforç... Té una recompensa. Com? Tu els llagots, Gerard. Que le piden el cinturó. Ens veiem els tres un cop a l'any, però cada cop que ho fem és com si ens haguéssim vist ahir. Sembla mentida. El del restaurant que ja ens coneix ve i ens abraça a tots. Va, passeu al fons, us he parat la taula petita. Hola! Bienvenido, Paqui. Venga, venga. Bueno, ¿qué? Enseñamos nuestra casa. Primer sí. Bueno, sí Bueno, tenim... això no ho l'ensenyar molt. Què tenim? Ahí una... Això és el bany. El bany. Vale, què més? Això és l'habitació de Gerard. L'habitació de Balma. Mira, tot lo de Balma. Això és meu, això és meu. Bueno, Es que es un bonic saló, rollo minimalista, rústic, una mezcla. Un ukelele que venía en la casa y tal. Y... Ah. està descansat. L'heu tocat molt? No, perquè No, està no ahí se pot fent la tocar, siesta. no. Ah, vale, vale. I això és la cuina. Ah, vale, genial. Sí. Pues mira, así, eso es el forn. Ahí me voy a hacer unos huevos rotos. Y así terminé, pues, el lavaplatos. Una cosa, tú estás un poco roig, ¿no? En la cara, ¿no? En la cara. Siempre me pasa. Seguim. Que te choques. Perdón. Vale. Hay l'habitació de Manel i meua. Ah, Hay dos Manel i hay dos jo. pareix que no deu que ningú, està molt ben fet. Bueno, Bueno, ordenat. en realitat, Manel i jo dormim ahí junts. Sí. Què? Intentem que Gerard no se entere, porque portamos problemas. Pero bueno. Vale. Seguim. Tomeu. Ahí agafa de fora, no? Però jo ahí ja no visc. Per què? Sí. Perquè jo ja no visc ahí. Una merda. Una merda va tenir prisionera. Esto es de loco. Tenían dos monos. No. Ara agafat tu, no? A veure, Gerard, ¿Qué es a eso? veure. Mira qué volvían a hacer. No sé para qué me la faig, esta de Gerard, això s'ho faig de 45 anys, també. Por si el tiempo me arrastra a playas desiertas, hoy cierro yo el libro de las horas muertas. Hago pájaros de barro, hago pájaros de barro y los echo a volar. Gerard al banquillo ara. Eixim o no? Què? Eixim o no eixim? Ui, i què fa? Monea la cervesa.
usa las ganas que no tengas. Esta Balma riense. Balma ni se palpés una Gana noche. las piezas que a mi alma conforman que yo ¿Qué es un moca eso? voy a amar hasta morir. Bueno, va, pues. Mueren de festa, ¿no? ¿O qué? Tiene eres un besito. Adiós.